objectiu està aquesta unitat? Està estructurada de tal manera per donar suport amb aspectes que la medicina convencional no aborda, psicoemocionals, socials, etc., que són aquell complement al tractament convencional que fa que la persona enfoqui el seu procés de la malaltia amb un altre aspecte, una altra visió més integradora de tot el seu procés. Actualment estem fent una mitja de 650 tractaments de Reiki cada mes. Una altra cosa també és molt important és el taller d'art-teràpia, on els malalts, tots aquells malalts que d'alguna manera no saben, no poden expressar aquell problema psicoemocional que tenen a dintre. Per què? Pel motiu que sigui, no ho verbalitzen, és a través de l'art on, amb la interpretació de l'art-terapeuta, que és la professional, i el pacient, acaben expressant verbalment al malalt quin és aquell sentiment. Doncs, d'alguna manera, el que intenta totes aquestes teràpies és recolzar tot aquest suport que no es dona al tractament convencional. És reinvertir el circuit que ha produït la malaltia.